sé què esmorzar, però sí que sé que em vull fer un suc de taronja. He de comprar això, perquè estic constipada i em ve molt de gust un suc de taronja. Les hauria pogut ficar a la nevera, però no m'hi caben. A ficar aquí. Vale. Farem 2 de moment. Ara tenim 200 mil·lilitres. No, és poquíssim. Vale, doncs faig una altra taronja més. Ni tan mal. Ara toca menjar-se els trossets que han quedat de taronja per aquí. Molt bo. Vale, ara he de triar què menjo. Em faré unes torrades de pa, bueno, llesques de pa, amb hummus. Picaré com una mica d'espinacs i huevo revuelto. Fiquem en un plat. Vale. Llavors ara faré l'ou, que es fa literalment en un segon. Agafem un ou, oli, una mica. Abans de tirar l'ou afluixem el foc perquè si no s'acumula la feina molt ràpid. Fiquem l'ou. Vale, simplement. Vale, quan està trencat, jo no sé perquè estic fent un tutorial d'això. Tirem sal, molt important la sal. Jo m'agrada ficar-li una mica de pebre. No són les torrades més xules del món, però està molt bo. Estic a contrallum. Igualment anem a provar el suc. Molt bo. Estaria més bo si les taronges haguessin estat a la nevera. I anem a provar la torradeta. Està molt bo. Estaria bo també si simplement fos el pa i l'ou, sí. Però l'hummus i l'espinac li donen així més textura. No sé com comentar menjar, però està molt bo. Hola una altra vegada. Pues ara són les 12 i alguna cosa i m'estic preparant per anar a dinar. Vindran els meus pares de Barcelona, hem quedat per dinar. I també, que no ho he dit, avui és dia 12 d'octubre, és a dir, és festa, per tant no tinc un i per tant volia aprofitar ara aquest vídeo perquè avui tinc un dia tranquil·let. Llavors l'any passat jo vaig intentar moltes vegades fer vlog en plan d'una setmana, no sé què, que de fet n'hi ha un de penjat. Hi ha molts que vaig gravar i no vaig arribar a penjar, o només gravava 2 dies, o els gravava i no els editava mai. Llavors estic intentant fer un dia tal qual, no hi ha més. Encara no sé què em ficaré, perquè ja fa un temps raro que hi ha moments que tens molta calor, almenys jo hi ha moments que m'acaloro moltíssim. M'he de ficar moltes capes. Uau, quina llum! Vale, pues ja estic. Fa una mica de por, bé que es veu amb la llum així. Ja he arribat i ma mare m'ha comprat una planta que encara no en tenia cap i, bueno, un potus molt clàssic, es fan molt grans i anem a regar-lo. Només una miqueta d'aigua necessita
yo creo que ya está. Rosta al carrer perquè, i no res, estic buscant... És que està tot tancat, les farmàcies. Ara entraré a una gasolinera a veure si tinc sort. Date, la gasolinera a la que estava anant no té botiga, és només per ficar gasolina. Llavors estic anant a una altra. Però bueno, jo volia sortir a passejar també avui, així que ja he aprofitat. Però bueno, fa molt bon dia avui. Com heu pogut veure, he trobat compreses a la gasolinera. Molt contenta, pensava que no estaria res obert. Never give up. Pues he pujat un moment a la terrassa, que no havia pujat mai. No sé si m'està escoltant algú. Perquè estava jo aquesta tarda tranquil·lament i m'he recordat que he de fer una cosa per demà, que és una tonteria, revisar un guió. Que per una assignatura, per dilluns va haver d'escriure, per assignatura de diàlegs, va haver d'escriure una escena amorosa inventada d'una sèrie que volgués o pel·lícula. Jo vaig crear una escena dins de Paquita Salas, on la Lídia San José es declarava la Maui. La vam com mig comentar a classe i ara l'he de revisar. I no res. Torno a ser jo. Tinc el mòbil carregant i per això gravo amb el portàtil, però volia dir que porto com una hora acabant d'editar el vídeo de Grècia, que és un vídeo que en principi ha d'estar al canal abans que aquest, segur. I que m'agrada molt com ha quedat. Avui he ficat la música i he acabat d'ajustar i és molt cute. Fico aquí un trosset. Ja he acabat i penjat el vídeo de Grècia. Super cute. I ara estic sopant pèsols. I també m'he menjat un tros de coca enramada que tenia guardat. I estic mirant les xiques Gilmore. Vaig per la temporada 7. L'estic acabant, porto anys mirant aquesta sèrie, perquè no me l'havia acabat mai. Però bueno, estic per l'última temporada, me l'acabaré i què faré? Pues a tornar a començar. No passa res.